300 concerts a diferents punts de la ciutat comtal i una marató musical a la plaça Espanya. L'homenatge a aquest art també inclou sessió de portes obertes al Liceu i al Palau de la Música. Avui els músics no han de pagar cap taxa per actuar al carrer i Barcelona s'omplirà d'escenaris per oferir uns 300 concerts coincidint amb la 6a edició del Dia Internacional de la Música. Yo creo que realmente habría que hacer un esfuerzo por concienciar de que la música es una cultura muy importante, ¿no? Pero sí que es cierto que el cine siempre está de moda, mucho más en España que, por ejemplo, la música. Yo creo que la música necesita promoción como arte. L'Escola de Músics Jam Session ha lluitat durant un any contra la burocràcia per aconseguir instal·lar aquest escenari mòbil a la plaça Espanya. 12 hores ininterrompudes de música de totes les tendències a càrrec d'alumnes i professors de l'escola ompliran de ritme la plaça. Destacar potser l'actuació de les 7 de la Big Mama, una cantant de blues que és professora de la nostra escola, i a les 8 i quart un grup que fa versions dels Deep Purple, que són els Perfect Strangers. Els nens i nenes de diverses escoles de Barcelona han estat els espectadors més matiners. Perquè sabeu el que és un baix, no, nens? És com una guitarra, però té 4 cordes només. I fa... Bum, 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 bum. La forta calor no ha impedit que els nens, amb molt de ritme, participessin acompanyant els percussionistes fent sonar ampolles plenes de pedretes. Però la música sonarà avui a molts racons, carrers i places de Barcelona.